El riu Millars és un dels protagonistes més evidents en la història de Vila-real. Les seues aigües van fer factible la seva fundació fa quasi 7 segles i mig. El desenvolupament econòmic ha sigut satisfactori gràcies a la generositat del Millars, però el riu ha obsequiat als veïns i visitants amb altre present no menys important, com és el paisatge. El riu hi ha modelat un dels indrets naturals més bonics del paisatge protegit de la desembocadura del Millars. Un espai constituït per infraestructures hidràuliques històriques, edificis religiosos i civils, pinades, bosquets de ribera, senders fluvials, monuments històrico-artístics i una llarga sèrie de qualitats intangibles que atorguen a aquest territori fluvial una vàlua extraordinària. La història de Vila-real està lligada al Millars. El rei Jaume I d'Aragó, mitjançant la Carta Pobla fundacional, va promoure l'aprofitament de les aigües del riu. Pretenia protegir les seues terres i, per tant, va concedir als vilarealencs l'ús de les aigües per a desenvolupar camps de conreu. Així van començar amb una agricultura típica mediterrània, del blat, la vinya, l'olivera, també ven garrofers i aquestes coses, però el riu s'utilitzava sobretot com a font d'energia, perquè aquí hi havia molts molins fariners, no? I la gent se produïa el propi blat, sobretot per autoconsum, i si alguna cosa se venia o se posava al mercat en els excedents de cada família, de cada casa. El Millars, al seu pas per Vila-real, ha sigut un riu de molins i moliners. La majoria van ser fariners, paperers, batans i fàbriques de llum. Bona part d'ells es van assolar. Actualment, el més important és el molí Paquero. L'edifici i la maquinària es troben en peu i capaces de funcionar. La sala de moldre disposa de 2 pedres volanderes en bon estat de conservació. Però a més de Paquero, hi ha un altre que val la pena destacar, com és el molí de l'ermita del segle XIX. Primer va ser fariner i més tard es va convertir en molí de tatxes destinades a la fabricació de caixons de fusta per a la taronja. Avui és un museu dedicat a la història dels molins. Altres molins, com el de Llop, Bisbal i el Terraedo Peguea, el més antic de la plana del Millars, malauradament es troben en procés de desaparició. Van ser molins històrics, però les crescudes del riu, el desús i l'abandó els han convertit en runes. L'assut de Vila-real, o també anomenat dels Matxos, és altra construcció hidràulica important. Està ubicada a uns 200 metres aigües amunt de l'ermitori de la Mare de Déu de Gràcia. La seva funció és elevar l'aigua del Millars per omplir la séquia real i regar milions de tarongers. El sindicat de regs de Vila-real va rehabilitar la casa de l'assut per a afavorir les visites turístiques i educatives. Una ullada a la casa de l'assuter permetrà descobrir la importància històrica del reg a Vila-real. El termet i l'ermitori de la Mare de Déu de Gràcia és el paratge més apreciat pels vilarealencs i alhora el més sovintejat pels veïns i visitants. El termet conjuga natura i religiositat. Així, el riu Millars forma un meandre immens que permet abastar amb els seus braços d'aigua tot el paratge. L'ermita és un espai de devoció a la Mare de Déu de Gràcia, actual patrona de la ciutat, juntament amb Sant Pasqual. El termet, amb les seues extenses pinades vora el riu, també s'ha convertit en un lloc immillorable per a practicar esport o simplement relaxar-se lluny dels sorolls de la ciutat. El riu Millars i el que envolta el paisatge del riu Millars és un pulmó molt important per a la ciutat. Així tenim una pinada molt gran i després també a la ribera del riu n'hi ha molts arbres, n'hi ha xoperes, n'hi ha oms, és una varietat que ja comença des del pont de la Ciuvedeu, que per cert és on comença el paratge protegit del riu Millars, i per la ribera del riu fins al pont de Santa Quitèria, en fi, n'hi ha molt d'oms, com hem dit, i xopades. Des del molí de l'ermita fins al pont de Santa Quitèria discorre pel marge dret del Millars una preciosa ruta botànica dedicada a Manuel Caldú Galmela. Aquest farmacèutic i botànic vilarealenc va formar un extraordinari herbari compost per més de 7.000 espècies de plantes, algunes de les quals va poder arreplegar en aquest paratge dedicat a ell.
Es tracta d'un camí orientat al nord, fresc i humit, fins i tot a l'estiu. La ruta discorre a la vora de Molins, del Millars, del Pantanet de Santa Quitèria, la Sèquia Major i a l'ombra d'un bosquet fluvial format per oms i xops d'entre altres espècies. Durant la primavera i l'estiu és fàcil escoltar i amb un poc de sort veure a dues de les aus de ribera amb el cant més preciós que existís a vora riu, l'oriol i el rossinyol. Cada any transiten per ací milers de persones. Entre els caminants es troben centenars d'escolars. L'any 1986 es va crear el Centre d'Educació Ambiental El Termer de Vila-real, ubicat al mateix paratge del Termer de la Mare de Déu de Gràcia. Pel centre han passat més de 70.000 alumnes i 6.000 mestres en els darrers 33 anys. Els seus responsables han treballat de forma prioritària l'educació ambiental aplicada a tot el curs del riu, des del naixement fins a la desembocadura. Quan vam crear el centre, teníem que buscar un fil conductor de les nostres activitats. I aquest fil conductor va ser el Millars, perquè representava molt bé la idiosincràsia del nostre territori. És a dir, el riu Millars nosaltres el treballàvem des que naixia, allà per les terres de Terol, fins a la mar. I d'alguna manera anava passant per paisatges diferents, per poblacions diferents, per realitats diferents del medi ambient, i ens venia molt bé treballar al Millars per a veure com havia sigut les diferents situacions que se donaven en el medi ambient en les nostres comarques. Vila-real és una ciutat que va néixer i prosperar gràcies al Millars. Les seues aigües van moure les pesades moles dels molins que permeteren alimentar a la població. El riu va transformar a Vila-real en un dels municipis més importants de la conca mediterrània pel que fa a la indústria dels cítrics. Avui, les aigües baixen netes. Tant és així que les llúdries han tornat a conquerir diversos trams del riu. Vila-real necessita el Millars per a seguir prosperant, per a respirar aire pur, per a esplayar-se i per a sentir-se orgullós d'un riu que li ha donat la vida i pensa donar-li el futur.